Hola, em dic Rubí. Avui explicaré tot sobre mi. Tinc el cabell llarg i llis. Tinc la cara rodona, la boca petita i els ulls marró fort. Soc baixa i de constitució mitjana. Tinc 9 anys. El meu aniversari és el 23 de novembre. Soc del Perú, visc a Santa Coloma de Gramenet. El que més m'agrada és pintar, reciclar, a regar les plantes i anar a la platja. M'agrada menjar raïm, espaguetis verds, arròs amb peix i dònuts. Parlo castellà, quechua i català. Soc alegre, simpàtica i amorosa. Tinc un gos que es diu Sanissa. El que no saps és que tinc un cosí nou i no m'agrada la maduixa. Hola, em dic Taufik. Faig 5è curs i vaig a l'escola Beethoven i tinc 11 anys i soc del Marroc. M'agrada jugar a futbol i a entrenar i m'agrada comer pizza i patates y plátano y soy vergonyoso y trabajador y a vegades m'enfado. Soy alt y tinc los ulls marró y tinc la cara morena y soy un poc prim. Hola, em dic Susi. Avui parlarem tot sobre mi. Tinc 10 anys, el meu aniversari és 29 de juliol. Tinc el cabell llarg i aguada. Tinc la cara petita i porto ulleres. Tinc la boca petita i els ulls marrones. Soc alta i prima. El que més m'agrada és escoltar música, mirar la tele, jugar amb mis amics, jugar en aros i soc de la Xina. Visc a Santa Coloma de Gramenet. M'agrada menjar les patates, els ous i els melons. Parlo xinès, català, castellà. Alegre, simpàtica i carinyosa. Tinc un gos que es diu Sani. El que no sabeix que no m'agrada la poma i tinc un pantaló nous. Hola, em dic Apsara. Avui faré tot sobre mi. Tinc el cabell una miqueta llarg i llis. Tinc la cara rodona i morena, la boca petita i els ulls marró fort. Soc petita i constitució mitjana. Tinc 10 anys. El meu aniversari és el 13 de desembre. Soc del Bangladesh. Visc a Santa Coloma de Gramenet. El que més m'agrada és escoltar música, anar a la piscina, anar al cine, anar amb la família a passejar. M'agrada menjar les patates, la síndria, el durum, la barbacoa. Parlo bengali, català, castellà i anglès. Soc alegre, ordenada, simpàtica i elegant. El meu animal preferit és el gat. El que no saps és que sé cuinar i no m'agrada els taurons.